Jo, la veritat és que m'ho he passat molt bé aquesta tarda, m'he sentit molt acompanyada, ara que no em faci masses il·lusions, perquè tots sabeu que aquí hi ha les entitats que treballen per la llengua, que hi ha els estudiants mobilitzats per la llengua, que hi ha els serveis lingüístics universitaris i que hi ha també vicerectors i representants de les universitats catalanes. Però la vida no és tan fàcil allà fora, i això també ho hem de tenir present. Perdoneu que, trencant una mica aquest encant que tenim aquí dins, doncs, i tan bé que m'ho he passat, em poso una mica realista. Però dins d'aquest realisme també ambiciosa, no? Ambiciosa perquè això que ha passat avui canvia les expectatives de progrés de la llengua catalana a la universitat. Ho dic ben clarament. Anava per dir, heu fet història, però depèn com ensenyeu la història, és el que vull dir. Canvia les expectatives perquè jo no sé fins a quin punt, deia un estudiant abans, els que tinguin el poder, doncs que l'exerceixin, que ho facin, no? I sí que és veritat que els governs, que els rectors i rectores tenen poder. Però d'on ve aquest poder? Si el poder ve del poble, a la universitat, la força ve dels estudiants. I els estudiants no sempre sou del tot conscients, diguem, de la força que teniu. I jo he tingut moltes vegades xerrades àmplies, profitoses i molta coincidència amb estudiants que m'han exposat, diguem, que els seus drets no eren respectats a la universitat, en concret el dret lingüístic, però sempre en un context on hi havia moltes altres qüestions a tractar i sempre per separat, sempre per separat. Per això avui ha passat una cosa extraordinària, i és que la Plataforma Universitària pel Català ha reunit aquí la gran majoria d'estudiants de Catalunya representats pels sindicats que donen suport al manifest i també les entitats que treballen des de la societat civil i també representants de les universitats, també el coneixement expert que tenen les persones que durant molt temps han fet una feina clau des dels serveis lingüístics. I per tant ara la força que tenim, els que en principi tenim el poder, és més gran. I amb aquesta força, perquè teniu el dret a ser atesos en català a la universitat i molts més drets que no són vostres sinó que són de la llengua i de la pàtria, perquè teniu aquest dret, hem treballat en passets que no voldria oblidar ara, però hi ha un pas final que hem de fer. El 2005, certament, jo no hi era, però hi era a l'altra banda, com a vicerectora, es va presentar un esborrany, diguem-ho així, de decret a informe als rectors. Els rectors van dir, endavant, el provem bé. Llavors van passar coses. Ara el que tenim, del 2008, aviat farà un any, però només un any, és no un informe del rector sobre una proposta de decret del govern, sinó un acord dels rectors mateixos, que podria ser executiu l'endemà, i que alguns l'estan donant a la pràctica, d'altres encara no. Però la voluntat, algú ho ha dit, del Consell Interuniversitari, ho ha dit en Jordi Mates, ja s'ha expressat, si voleu, 2 vegades, és cert, i per tant al Consell Interuniversitari, els rectors, no els hi tornarem a preguntar, perquè a més la pregunta no era penseu que hem de fer això, aquesta pregunta no la faríem, ho diu la llei, el que era com és la millor manera de fer-ho, parlem de quina seria la millor manera de fer-ho, el moment, el nivell, per quin mitjà. Per tant, ja sabem que els rectors i rectores estan d'acord en això. També sabem que és un dret vostre dels estudiants i també sabem que la llengua ho necessita. Certament s'ha dit aquí, no n'hi ha prou amb això, però amb quina cara ens presentem si no garantim això? És a dir, podria arribar a passar que no tingués cap efecte sobre la realitat. Imagineu-vos que s'enfaden molt els que han d'acreditar el català i decideixen mai parlar-lo, que això no passarà, perquè les llengües s'acaben estimant. Però com ens presentem al món, com ens presentem als ciutadans, com tornem a aparèixer davant vostre, sense exigir que en un lloc normal, quan un vol ser funcionari, treballador públic, quan vol atendre ciutadans durant tota la seva llarga vida, no hagi de conèixer ni mínimament el català, una llengua, per altra banda, tots els treballadors públics no universitaris, per tant, no deu ser un problema de cultura, no té una difícil explicació, doncs sí que han d'acreditar. Aleshores, el que us dic ara és que, en la situació que tenim, tirarem endavant durant les properes setmanes, jo ho tinc a punt de ja fa mesos, però amb la força que doneu ara, portaré al govern l'aprovació del decret que reforci l'acord del Consell Interuniversitari en relació a l'article 6.4 de la Llei d'Universitats de Catalunya. I quan ho hagi fet i el govern ho hagi aprovat, ho celebrarem tots junts. Però encara hi ha feina a fer. Encara hi ha feina a fer perquè aquesta força que heu posat en evidència ara, amb els sindicats d'estudiants aquí presents, l'hem d'anar travant
Hi ha explicacions a fer a fora. Penseu que amb el suport de la vicepresidenta de la Vega o del PP votant o amb tots els meus respectes i estimació amb rectors de Perpinyà no avancem. Avancem amb rectors d'aquí, amb polítics d'aquí i amb partits d'aquí. I això, com que ja és irrefutable, com que hi ha aquesta força de la raó, jo goso dir que no hi ha d'haver cap problema, però si hi ha algun problema doncs serà més de qui vulgui portar la contrària. Amb regulacions i prou no se resolen les coses, això és cert. I també hi ha un altre element, ho ha dit el vicerector de la Rovira i Virgili, que podem aplicar per fer créixer la situació i la qualitat de la llengua a les universitats. Tenim reservada una quantitat molt important, que passa dels 20 milions d'euros, per incentius al conjunt de les universitats públiques catalanes per actuacions de caràcter lingüístic. Tenim un esborrany, que coneixen els vicerectors de política lingüística, i properament, també les properes setmanes, tancarem, o volem tancar, quins són els objectius que el govern demana a les universitats que compleixin, quins són els indicadors que ens permetran veure si realment s'avancen aquests objectius, i vosaltres heu estat molt explícits quan dèieu compteu els estudiants, no compteu les assignatures, són els estudiants que compta, cada estudiant compta. Aleshores, els objectius, els indicadors, les formes de distribució d'aquests recursos, però també la metodologia pel seguiment, perquè hem de veure que cada recurs, cada estímul que es posa tingui efectes, perquè hi ha perill de ser la llengua, diguem-ho així, en perill d'extinció, amb més vocabularis, amb més iniciatives del món. Per tant, que tot això tingui un reflex de veritat i una influència en les vostres vides estudiants. Perquè això passi, com que ara diem les noves formes que hem de trobar per col·laborar, jo us proposo directament als representants dels estudiants, dels sindicats d'estudiants que sou aquí, però en general altres formes de participació, la mateixa que aquí podria ser, que ens ajudeu. És una facultat que tenim nosaltres, però volem compartir, ens ajudeu a definir aquests objectius, a marcar quins són els indicadors que vosaltres penseu que serien importants de tenir en compte i que participeu també en aquest seguiment. D'aquesta manera estem segurs que allò que volem que passi ho definirem bé i continuarà passant. I els recursos que distribuïm, recursos públics, seran, diguem, al màxim de ben invertits. Per tant, per tot això, aquesta sessió d'avui ha estat molt útil, us ho agraeixo a tots i especialment a la PUC, que és la que ha sumat totes aquestes voluntats. Moltes gràcies.